Gestionan, planifican, dirigen, controlan en entornos del ámbito industrial. Incorporan las TIC y los paradigmas de la industria 4.0 haciendo énfasis en economía y empresa. Preparem enginyers industrials que siguin capaços d'adaptar-se als diferents escenaris que planteja el món de les empreses i les operacions de forma molt versàtil. El grau d'organització industrial t'obre moltes portes i a mi el que m'ha ensenyat és a buscar els recursos per solucionar els problemes. Estudiar enginyeria i organització industrial m'ha obert al món laboral i la facilitat de l'EUS ha sigut poder comptar amb els professors i la seva ajuda. L'accessibilitat i disponibilitat del professorat de l'EUS ens permet crear un ambient familiar per resoldre problemes i dubtes treballant en equip.